6 vegades algo. I serà 1, 1, 2, 1, 2. Vale? Queda ritme brusc, molt brusc, i queda només amb uns fondos, que pràcticament no hi haurà gairebé ni ritme. I aquí acabem la música, aquí acabem la cançó. I aquí haurem d'agafar 1, veu, i 2, veu. És a dir, quan quedin només els fondos molt guapos que queden de fons i tal, haurem de fer tot l'estribillo comptat cantat. 1 i 2. Vida no paris, que el camp de brega brilla tots els grans parlamentaris. Instrumental, callem! Preparada la 1, Alça la veu. És amunt. Vida no paris. Ja tinguem un to, el camp de brega brilla tots els grans parlamentaris. Que la vida torna a veu, sigui plàcida i feliç. Vinga, tots tinguem un somni tranquil per viure en pau. El sol a veu, crida no paris. El camp de brega brilla tots els grans parlamentaris. Algú de dalt? Veïnats de dalt? Sabia del de dalt que cantava. Però aquesta, no és del veïnat de dalt. Jo. No, ella digues És que com que això de Sant Francesc feia poc. Al carrer del Pols, Com és, això? al carrer Santana, petita, no? Al carrer del Bus, No, la Loli que no ha vingut. després de la gent del barri, David Benavente. a Gran Barri, sí, al racó de la Selva, al carrer Rovira, i el veïnat de Santana, sí, el primer de 3. Volta de la primera part, i així els altres... Hi ha els 4 primers. Els 4 primers, en Ricardo, Clara Cartillo. allà, el Bon Repòs, el camp... Bueno, tranquil, ara ho ensenyem. El camp de futbol i el carrer del mig. Hòstia, Ricardo, quin fred de dones, quin va parir. Quin fred de dones. Aviam, va. Mirem un ritme molt tard, que és l'inspiració de camp. jo no me puc posar al mig, mare de Déu. Ara, poseu-vos el micro, i us toqui els llavis. I si no els hi arribo, us l'heu d'aixecar. Perquè què ens interessarà sense res de tirar? Per anar bé. No t'hi posaré, Estic content, ben enganxat. Estic content perquè avui som tots aquí. Però tranquils, Estic content. Va bé, ahí. Estic content perquè avui som tots aquí. Benvinguts, canteu ben fort junt amb mi. Llavors, aviam, posem una mica les marques dels enllaços, etc. Estic content, si això va, estic content perquè avui sou tots aquí, benvinguts. Té coses que no van I que junts hauríem de canviar. Tornem-hi. Estic content. Estic content. Tot el piano. Estic content. Perquè avui som tots aquí. Benvinguts, canteu ben fort junt amb mi. Té coses que no van i que junts hauríem de canviar. Alça la veu i em pot més. La festa major que no deixis simplement en mans de l'altra gent tot allò que vull fer i tu has de repensar. Content, perquè avui som tots aquí. Benvinguts, cantem.
Aquest món on tots vivim té coses que no van, que junts hauríem de canviar. Alça la veu, Només callat, és un cant a la unitat, és un... Alça la veu, és un cant a la unitat, és un cant sentit de festa major. Hem de començar? Ricardo? Aquest món on tots vivim. Vas baixar, vas Sí, baixar. ja, sí, Aquest món on tots vivim. Vas baixar el caret? No, no. I que junts hauríem de canviar. Sí, no hi ha un Alça la veu, és un cant a la unitat, és un cant sentit de festa major. Va passar baixa també, però això... Va passar baixa, En mans de l'altra gent, tot allò que avui és teu i que tu has de defensar. Ara estic content, perquè avui som tots aquí. Benvinguts, canteu ben fort junts amb mi. Aquest món on tots vivim té coses que no van i que junts hauríem de canviar. Alça la veu, és un cant a la unitat, és un cant sentit de festa major. Ara bé, que no deixis simplement en mans de l'altra gent tot allò que avui és teu que tu has de defensar. Tu has de defensar. Ara seria bo, quan acabés ja comença jo i va seguir nosaltres. És el que intentem fer fa 3 voltes. Vamos? Estic content perquè avui som tots aquí. Massa ràpid. Benvinguts, canteu ben fort junt amb mi. Aquest món on tots vivim té coses que no van i que junts hauríem de canviar. Alça la veu, és un cant a la unitat, és un cant sentit. Que no Deixis simplement en mans de l'altra gent tot allò que avui és teu i que tu has de defensar. Alça la veu, crida i no paris, que el cant de Bret arribi a tots els grans parlamentaris. Que la vida a tot arreu sigui plàcida i feliç i que tots tinguem un son ben tranquil per viure en pau. Alça la veu, crida i no paris, que el cant de Bret arribi a tots els grans parlamentaris. Que la vida a tot arreu sigui plàcida i feliç i que tots tinguem un son ben tranquil per viure en pau. Ei, Ai, Pepito! què? De marxa, no? I allà fotocàmera. Ai, que necessito un paper. I quin és el d'Alba? és un Hem d'aconseguir acabi ja d'escoltir. És un peu baixa per ell. Sí. D'aconseguir que els canons acabin ja d'escopir. Que la rima entre la gent desapareixi ja per fi i que pugui Viure el meu amic. És bé. Ai! Ah, moment. És ben sabut
Podrem les 3 dies perquè farem una fotografia. Allò que diem 100 i tot, perquè no és un gràfic, 100 i tot, podríem obrir una prova relativa. És ben segur que la fam és un gran dol, sent i tot, voldríem viure però... Podríem pujar una mica més? Sí. És ben segur, diem, és... Sent i tot, voldríem omplir un gran però... Molt bé, ara no pensem una mica, aguantem aquest to, una cosa que no dir, tranquil·la, cap amb el cor, ara ja es mata el to. Així es fa? Tu també intenta veure si enganxes aquesta tonada. Vamos? És ben segur. És ben segur que la fam és un gran dol, sent i tot, voldríem omplir un gran però... Voldríem omplir un gran però... Ajudem-nos en tot. Sí, la teva, la primera, la faràs Podem. alta, baixa, i em sembla que era Aquesta i l'altra. queda molt baixa. No ens farem pensant que sí. No penso. No, Ai, no, quina veu fàcil. La fam per tot, Ara és tot. de marxa, no? la fam per tot, és un repte. Ja, sí. Ara ja s'ha fet el to. Ara ja. Ara repeteix. Feu-lo. La fam per tot, és un repte aconseguir Que els que no... que els canons acabin ja d'esculpir. Ara ja tens la tonada i ja saps fer la lletra. Ara intenta començar a modular-la, a trobar-t'hi tranquil·la. Ja tornem a repetir. Així. I ara comença a cantar amb el cor, La fam per tot, és un repte aconseguir que els canons acabin ja d'esculpir. Molt bé. Tornem a començar. S'ha sabut que la fam és un gran dol, sent i tot, voldríem omplir un gran però. Ajudem-nos en tot, podem fer-hi quelcom més. No ens farem pensar potser que n'hi ha d'altres que ja ho fan. És un repte aconseguir que els canons acabin ja d'esculpir. Tranquil. Tranquil. Que l'alegrim entre la gent. Va, anem a les temps, Ja anàvem a les temps. Que l'alegrim entre la gent. La fam per tot, és un repte aconseguir que els canons acabin ja d'esculpir. Que l'alegrim entre la gent desapareixi de per fi i que pugui tot per tots fer somriure el meu amic. És ben segur que la fam és un gran dol, sent i tot, voldríem omplir un gran però. Ajudem-nos en tot cas, podem fer-hi quelcom més. No ens farem pensar potser que n'hi ha d'altres que ja ho fan. Alça la veu, crida i no paris, que el cant de brega ria tot el cant parlamentari. Que la vida a tot arreu sigui plàcida i feliç i que tots tinguem un to més tranquil per viure en pau. Alça la veu, crida i no paris, que el cant de brega ria tot el cant parlamentari. Que la vida a tot arreu sigui plàcida i feliç i que tots tinguem un to més tranquil per viure en pau. Alça la veu,
Aviam, qui li pot donar el to? Tu, Isabel. Aquest to. Per aconseguir que aquest cel segueixi blau, fem que el fum sigui suau com el perfum. Més fort, eh? Per aconseguir... Va, fes-li boca tu, el sigui suau el palmarem, eh? Fem que el fum... Sí, no? No sé, està molt lluny. Per aconseguir... Això. Que aquest cel segueixi blau, fem que el fum sigui suau com el perfum. Isabel, tu fes-li boca, eh? Sí, va. Per aconseguir que el cel segueixi blau, fem que el fum sigui suau com el perfum. Tornem-hi, eh? Per aconseguir que aquest cel segueixi blau, fem que el fum sigui suau com el perfum. Tornem-hi. Per aconseguir que aquest cel segueixi blau, Fem que el fum... Ja està mig agarrat, eh? sigui suau com el Anem perfum. a començar? Digue'm. Per aconseguir... La, no, eh? Per aconseguir... Aviam, som-hi? Per aconseguir que aquest cel segueixi blau, fem que el fum sigui suau com el perfum. Gairebé bé. Tornem-hi a provar? Per aconseguir que aquest cel segueixi blau, fem que el fum sigui suau com el perfum. Vamos, que... Ho pot ser visual, perquè no ve Per aconseguir que aquest cel segueixi blau, fem que el fum sigui suau com el perfum. Vols apuntar-te alguna cosa aquí o no? Ja te enteres? Vale? Tornem-hi? Per aconseguir que aquest cel... Tornem a començar tranquil, per doble. Per aconseguir que aquest cel segueixi blau, fem que el fum sigui suau com el perfum. Molt bé! Va dedicar al Pere, ole! Vamos. Espera, un parell de voltes aturades, va? Un parell de voltes aturades. Vinga, va? Aquí et faran de punt d'or tots, eh? Això ho pas, va. Va. Crida i no paris, que el cant de breda arribi a tots els grans parlamentaris. Que la vida a tot arreu sigui plàcida i feliç i que tots tinguem un somni tranquil per viure en pau. Repetim una altra vegada. Alça la veu. Crida i no paris, que el cant de breda arribi a tots els grans parlamentaris. Canta molt fort. Que la vida a tot arreu sigui plàcida i feliç i que tots tinguem un somni tranquil per viure en pau. Molt bé. Bravo! La Carme i el David, vinga. Digues que no, simplement digues que no, si te'n dones... Un moment. Aquí anirem més... Massa ràpid o massa lent? No, ara si te'n donen... Simplement digues que no, Si te'n donen... Rotundament digues no. Papito? No et privis la llibertat, submergint en aquest món. I per això tot estàs... Si no t'esperes, un moment, això... Si no...
és que no. Simplement digues no, sí que no. Som-hi. Digues que no, simplement digues que no. Si te'n donen, rotundament digues no. No et privis la llibertat, submergint en aquest món. I per això t'has d'estar trist, digues no, per sempre no. Millor. Alça la veu, crida i no paris. Vinga tots, que el cant de breda digui tots els grans parlamentaris. Que la vida a tot arreu sigui plàcida i feliç, sigui que tots tinguem un joc més tranquil per viure en pau. Alça la veu, crida i no paris. Que el cant de breda digui tots els grans parlamentaris. Un joc més tranquil per viure en pau. Bé, Es que me ha arrancado ahora, L'agafen massa alta i llavors quan has de fer has de cantar. Doncs ho començaré. Doncs ho començaré. Que no deixis simplement amants de l'altra gent, tot allò que avui és sempre pots defensar. Digues que tenim un gros que fa flaixera. Simplement amants de l'altra gent, tot allò que avui és sempre pots defensar. Començo, no? Que no deixis simplement que no deixis simplement que... Deixa-la cantar ella, no? Com feia de començar? Que no deixis simplement Estic content, perquè avui som tots aquí, benvinguts, canteu ben fort junt amb mi. Aquest món on tots vivim té coses que no van i que junts hauríem de canviar. Alça la veu, és un cant de la veritat, és un cant sentit de festa major, que no deixis simplement amants de l'altra gent, tot allò que avui és sempre tu has de defensar. Estic content,
perquè avui som tots aquí, benvinguts, canteu ben fort per mi. Aquest món on tots vivim té coses que no van i que junts hauríem de canviar. Alça la veu, és un cant a la unitat, és un cant sentit de festa major, que no ho deixis simplement en mans de la present, tot allò que avui és teu que tu has de defensar. Alça la veu, crida i no paris, que el cant de brega arribi a tots els grans parlamentaris, que la vida a tot arreu sigui plàcida i feliç i que tots tinguem un somni tranquil per viure en pau. Alça la veu, crida i no paris, que el cant de brega arribi a tots els grans parlamentaris, que la vida a tot arreu sigui plàcida i feliç i que tots tinguem un somni tranquil per viure en pau. Alça la veu, crida i no paris, que el cant de brega arribi a tots els grans parlamentaris, que la vida a tot arreu sigui plàcida i feliç i que tots tinguem un somni tranquil per viure en pau. Que la vida a tot arreu sigui plàcida i feliç i que tots tinguem un somni tranquil per viure en pau. No us quedeu callades, us quedeu Estic content perquè avui som tots aquí, benvinguts, canteu ben fort per mi. Aquest món on tots vivim té coses que no van i que junts hauríem de canviar. Alça la veu, és un cant a la unitat, és un cant sentit de festa major, que no deixis simplement en mans de l'altra gent tot allò que avui és teu que tu has de defensar. Alça la veu, crida i no paris, que el cant de brega arribi a tots els grans parlamentaris, que la vida a tot arreu sigui plàcida i feliç i que tots tinguem un somni tranquil per viure en pau. Molt bé, a veure. Estic content perquè avui som tots aquí, benvinguts, canteu ben fort per mi. Aquest món on tots vivim té coses que no van i que junts hauríem de canviar. Alça la veu, és un cant a la unitat, és un cant sentit de festa major,
basta de passar. Alça la veu, crida i no paris, que tan darrere arribi a tots els grans parlamentaris. Aquesta és la primera plena, llavors la segona i ja entrem aquí ja, Fes així, tu, Ja hem fet ja la primera, Allà, la primera? Ja va? Tenim més cuixets, Ja em provo el moment al micro, Isabel. Sí, sí. La pau per tots. La pau per tots. Anem a gravar, La pau per tots és un repte a aconseguir. Els canons acabin ja d'escopir. Que la grima entre la gent s'esvaeixi. Hem estat abans d'hora. T'esperes, T'esperes, Sí? La pau per tots és un repte a aconseguir. Els canons acabin ja d'escopir. Que la grima entre la gent s'esvaeixi de per fi i que pugui el petó fer somriure el meu amic. És ben segur que la fam és un gran do. Si entre tots podríem omplir una però. Ajudem-los en tot cas, podem fer-hi quelcom més. No ens farem cansar en concepte, n'hi ha d'altres que ja ho fan. Alça la veu, Crida i no paris, que el cant de vent arribi tot el cant parlamentari. que la vida tot arreu sigui plàcida i feliç I que tots tinguem un son ben tranquil per viure en pau. Vale? Escoltem-ho. Que aquest cel sigui blau, Ara. sempre que el fum sigui suau com el perfum. Tornem a repetir. Per aconseguir que aquest cel segueixi blau, fent que el fum sigui suau com el perfum. Miri, la meva bicicleta. Sí, em sembla. Miri, Fes fet que llavors ja la pujaré. Aconseguir que aquest cel segueixi blau, fent que el fum sigui suau com el perfum. Suau, No treu els braç, Tranquils, Alça la veu, crida i no paris, que el cant de vent arribi a tots els cants parlamentaris. Que la vida tot arreu sigui plàcida i feliç i que tots tinguem un son ben tranquil per viure en pau. Vamos, siguientes. Sí, sí, és molt llarg. Pues el cambio I per això, si està així,
que aquest tot, costa dir-ho, aquest tot te frena molt, Jo penso que si el que diu dic, si poséssim el sí aquest, seria més fàcil que ell ho digués, Sí, no té tant d'això, si estàs trist, no? Però si li sortiran músiques, no, estàs trist també, però també I per estàs això també estan trist, digues no, per sempre Estàs no. trist, i pots dir que no estiguis tan I per això, un moment, la fas tu I per això. i aquí acabes. I tu, tot i estant trist, digues no... no m'enganxarà. No poden pas fer. Clar, home, serà un zipizape, esto. Estem dient que és un tros. Tal com ho tenim marcat, ho fem, Ara què? Podríem acabar per això. És que clar, em tallat... Un moment. Alça la veu. Vinga, la veu. els grans parlamentaris, que la vida tot arreu sigui Comprimís la llibertat, la gent d'aquest món. i per això tot ja estan trist, digues que no. Alça la veu, crida i no paris, que al cap darrere dirien tots els grans parlamentaris. Que la vida tot arreu sigui plàcida i feliç i que tots tinguem un cor ben tranquil per viure en pau. Alça la veu, crida i no paris, Que el cant darrere dirien tots els grans parlamentaris. Un moment, que no ho sé abans. comprimís la llibertat, som la gent d'aquest món. I per això, tot i estant trist, digues que no. Alça la veu, crida i no paris, que al cap darrere dirien tots els grans parlamentaris. Que la vida tot arreu sigui plàcida i feliç i que tots tinguem un son ben tranquil per viure en pau. Alça la veu, crida i no paris, que al cant darrere dirien tots els grans parlamentaris. Que la vida tot arreu sigui plàcida i feliç i que tots tinguem un son ben tranquil per viure en pau. Alça la veu, crida i no paris, que al cant darrere dirien tots els grans parlamentaris. Alça la veu, crida i no paris, que al cant darrere dirien tots els grans parlamentaris. Anem aquí, Alça. Alça la veu, crida i no paris, que al cant darrere dirien tots els grans parlamentaris. Alça la veu, crida i no paris, que al cant darrere dirien tots els grans parlamentaris. Alça la veu, crida i no paris, que al cant darrere dirien tots els grans parlamentaris. Que la vida tot arreu sigui plàcida i feliç i que tots tinguem un son ben tranquil per
i en pau. Alça la veu. Ja fins aquí. Tranquil per viure en pau. Alça la veu. Crida i no para. Ui, i per què li cantes tu també? Ja canto. Ja està cantant. També, Sí, sí. A veure, estem... Alça la veu, crida i no paris, que el cant de breda i tots els grans parlamentaris. Alça la veu, l'ha cagat en Jaume, l'ha cagat en... Que el cant de breda arribi a tots els grans parlamentaris. Que la vida pot veu. Alça la veu, crida i no paris, que el cant de breda arribi a tots els grans parlamentaris. Que la vida a tot arreu sigui plàcida i feliç i que tots tinguem un son ben tranquil per viure en pau. Alça. 1, 2, 3. Alça la veu, crida i no paris, que el cant de breda arribi a tots els grans parlamentaris. Que la vida a tot arreu sigui plàcida i feliç i que tots tinguem un son ben tranquil per viure en pau. A veure, intentem aguantar les veus tots fins al mateix moment, fins que faci així, ja ens ho aconseguim, va? Alça la veu. Crida i no paris, que el cant de breda arribi a tots els grans parlamentaris. Que la vida a tot arreu sigui plàcida i feliç i que tots tinguem un son ben tranquil per viure en pau. Uau. Aguantem, per viure en pau. Aguantem-lo, perquè si no llavors tothom va cridar l'aigua al món, Pau. Alça la veu, crida i no paris, que el cant de breda arribi a tot el... Alça la veu, crida i no paris, que el cant de breda arribi a tots els grans parlamentaris. Alça la veu, crida i no paris, que el cant de breda arribi a tots els grans parlamentaris. Alça la veu, crida i no paris, que el cant de breda arribi a tots els grans parlamentaris. Que la vida a tot arreu sigui plàcida i feliç i que tots tinguem un son ben tranquil per viure en pau. Crida i no paris. Després de disfrutar d'aquestes brillants actuacions i per posar el toc de gràcia en aquest acte dedicat a les festes del món, hem cregut interessant fer una cançó que hem titulat Alça la veu, que esperem que després d'esperar una hora i mitja aquí sentats rostint-se com pollastres, els alegri una mica. La lletra és una reivindicació suau sobre algunes coses que no funcionen en aquest món on vivim. La música és una versió particular de We Are the World, és a dir, nosaltres som el món.
un tema que va ser interpretat per un grup d'artistes amb finalitats d'ajut a aquells que pateixen fam. Una salutació per l'autor de la lletra, Jaume Fogaroles, i de la versió musical, Pere Fogaroles. I per últim, presentar-vos els cantants que venen en representació de cada barri. En primer lloc, tenim Ricardo Duran, del Bon Aire, Glòria Sebastià, del Bon Repòs, Alicia Barroso, del Camp de Futbol, Sílvia Ortega, del carrer del Mig, Isabel Safont, del barri de Dalt, Jordi Puig, del barri de la Pols, Cristina Estapé, del veïnat de Santana, Elisabet Vilamala, del Gran Barri, Míriam Sau, del Racó de la Selva, Maria Coll, de l'Embús, David Benavente, de la gent del barri, i el duet final de Carme Ferrer i Pep Garrido, del carrer Rovira i del carrer Santana. Així doncs, els deixo amb Alça la veu, que tots vostès podran tenir amb uns fulls que s'han repartit a l'entrada. Estic content perquè avui sou tots aquí. Benvinguts, canteu ben fort junt amb mi. Aquest món on tots vivim té coses que no van i que junts hauríem de canviar. Alça la veu, és un cant a la unitat, és un cant sentit de festa major, que no deixi simplement en mans de l'altra gent tot allò que avui és teu, que tu has de defensar. Alça la veu, crida i no paris, que el cant de Breda arribi a tots els grans parlamentaris, que la vida a tot arreu sigui plàcida i feliç i que tots tinguem un son ben tranquil per viure en pau. La pau per tots és un repte a aconseguir, els canons acabin ja d'escopir. Que l'alegria entre la gent s'esvaeixi de per fi i que puguin els petons fer somriure al meu amic. És ben sabut que la fam és un gran do, senti tots, podríem omplir un gran perol. Ajudem-los en tot cas, podem fer-hi quelcom més, no ens farem pensant potser que n'hi ha d'altres que ja ho fan. Alça la veu, Crida i no paris, que el cant de Breda arribi a tots els grans parlamentaris, que la vida a tot arreu sigui plàcida i feliç i que tots tinguem un son ben tranquil per viure en pau. Per aconseguir que aquest cel segueixi blau, fem que el fum sigui suau com el perfum. No embrutem elements tan importants, l'aigua, l'aire en són de tot primordials. i que la terra i el gran mar
siguin plens de vida així. Reciclem les nostres brosses i no llancem ni el vi. Alça la veu, crida i no paris, com tant de fred arribin tots els grans parlamentaris. La vida a tot arreu, siguin plàcida i feliç, i que tots tinguem un lloc ben tranquil per viure en pau. Digues que no, Simplement digues que no. si te'n donen rotundament digues no. No et privis la llibertat submergint-te en aquest món. I per això, tot i estant trist, digues que no. Alça la veu, crida i no paris, Que el cant darrere arribi a tots els grans parlamentaris. Que la vida a tot arreu sigui plàcida i feliç i que tots tinguin un joc ben tranquil per viure en pau. Alça la veu, crida i no paris, que el cant darrere arribi a tots els grans parlamentaris. Que la vida a tot arreu sigui plàcida i feliç i que tots tinguem un joc ben tranquil per viure en pau. Un fort aplaudiment per Alça